dir-vos que Cantaires per la Independència és un grup obert, que tot aquell que tingui inquietuds musicals, que vulgui cantar i formar part de Cantaires per la Independència, ho té tan senzill com apuntar-se a aquest correu electrònic cantaires@assemblea.cat i segur que us rebran amb els braços ben oberts. I ara, sisplau, l'únic que heu de fer és girar-vos perquè tenim els castellers just darrere vostre. Un fort aplaudiment pels castellers de Lleida. I ara us volem dir que els castellers encara no han acabat la seva actuació, però no seguiran just ara mateix. Just ara mateix tenim aquí a l'escenari una de les plomes catalanes més reconegudes a nivell mundial. Sisplau, escoltem les paraules que avui ens vol dedicar Josep Vallverdú i Aixalà. Un fort aplaudiment i gràcies per ser aquí. Una miqueta de silenci, sisplau. Hola a tothom. Les comunitats humanes neixen independents. Les tribus, els pobles, ocupen un territori i fan la seva vida. Aquesta és la forma natural de trobar-se en el món. Però, per una malèfica dinàmica dels segles, alguns pobles sotmeten els altres per la força o els venen per altres mitjans a dur el pacte a la dependència i a la submissió. De mica en mica, molts dels pobles sotmesos han aconseguit el timó per donar llur pròpia vida des de la llibertat tornar a guanyar. Han aconseguit la independència. Els darrers 2 segles ens n'han donat mostres. És més, no hi ha cap poble que si s'ha proposat de guanyar la independència no l'hagi aconseguida. Ni un.
Catalunya vol ser independent. Un temps enrere haurien dit que, en bona part, el sentiment independentista existia, però no s'acabava de manifestar. Ara no és el sentiment independentista que truca a les portes i és benvingut i després se'l fa passar en món i que ja passa any en any. Perquè ara ja són ciutadans solemnement independentistes, simplement, els quals serenament es declaren compromesos amb la llibertat de la terra per damunt de partits polítics. Alguns tenen de sempre el sentiment de la injustícia històrica de la submissió, amb els abusos i humiliacions soferts per generacions i generacions. D'altres han raonat sobre el desastrós sistema econòmic de pur expoli que vivim, constatat i repetidament denunciat. I han fet comptes de com de millor viurien si anessin sols pel món. Uns tercers més joves han viscut poc, però intensament, el panorama social i han copsat que els polítics, mentre actuen faixats per la subordinació, perden ingents quantitats de temps tot discutint sobre minúcies, dient les coses a mitges, pendents sempre del pacte puntual, conformats amb el desori que precipita esperar sempre que la darrera paraula la diguin uns alts funcionaris a mig miler de quilòmetres lluny. Els joves desitgen fer bugada, no saben ben bé com, però volen partir de zero. I el zero, però començar ara, és la independència. Raons, doncs, de sentiment vital, de consciència robusta del fet sagrat que portem una pàtria al torrent sanguini. Raons de constatació de la injustícia continuada, pertinaç, de la vexació a què tot un poble s'uneix repetidament. Raons de recuperació de la independència econòmica, només possible en un marc de total llibertat. Com es vol una independència econòmica si la caixa central és fora del teu abast? I encara més, en l'actualitat, tenim l'evidència d'unes envestides, abonades, cada cop més dures i disparades per diluir-nos i fer-nos perdre coherència. Finalment, aquella vella mestra, la història, ens ensenya que per aconseguir un objectiu cal proposar-se. El som-hi tan grat als catalans que ens mobilitzen els afers privats i també familiars, laborals, patrimonials. Hem de passar-lo sense esperaments a l'esfera oberta, a l'afer col·lectiu. El temps no corre a favor nostre. Abans la nostra societat no es desfiguri, refem-li la fesomia per la qual pugui de debò identificar-se i ser identificat. Tot el que no sigui independència no interessa. Tot el que no sigui independència no és negociable. L'única solució a les tensions internes i a la mala relació amb l'Estat és la separació. Només qui trenca els lligams de subjecció és verament independent.
Durant més de 300 anys hem provat de treure'ns la pressió de l'Estat de damunt nostre i no ho hem aconseguit. Ni per rebel·lions, ni provant la via del pacte, que no han acceptat mai, ni parlamentàriament, ni fent tota la pedagogia, ni utilitzant les més bones maneres, pagant religiosament, etc. Alguns dels nostres compatriotes, darrerament, i amb molta visió política, i amb sorpresa del públic en general, no es van manifestar contrariats pel triomf a les darreres eleccions d'un partit ultraconservador. El fet de no manifestar contrarietat a aquest triomf sobtava, he dit, la majoria de catalans de bon sender, que veien perillar la llengua, les transferències, les infraestructures i, en general, les possibilitats de desenvolupament del nostre país. Els més providents deien, però, que el partit triomfador, orgullosament imprudent, en raó de la majoria absoluta, aplicaria mesures tan descaradament contràries a Catalunya que finalment el país reaccionaria. I tenien raó. La reacció ha vingut simplement consolidant i reforçant els passos fets aquí i allí amb anterioritat. De fa uns quants anys hem anat plantant cara amb decisió. Hem dit prou i ens hem enfortit tant individualment com socialment. Forts espiritualment. I tal vegada seria el primer pas que individualment hauríem de fer. Aquest pas interior que ens diu que ara som forts, perquè anem a cara descoberta i som milions. La primera condició per entablar una batalla és estar convençut que pots guanyar. Estem en marxa. En marxa, una paraula que s'ha fet famosa tant com la d'independència. Som dinàmics. Vam començar a caminar fa molts anys i aquelles antigues marxes, després d'etapes d'aturada, vacil·lació i també de caure en trampes, han donat origen a les diferents manifestacions reivindicatives i desafiants avui. Han perdut la por, hem obert els ulls, hem mirat el món i hem dit per què no podem tenir nosaltres una part que ens pertangui? Curiosament, aquesta part del món que reclamem és la nostra pàtria, precisament, ben nostra en origen, que ens ha estat negada al llarg de la història i que s'ha atribuït tradicionalment als veïns. Han proclamat només una pàtria i és indivisible, i prou. Els veïns són els veïns i com a tals els hem de tractar. Tant de bo pogués ser amb un somriure als llavis. Però fins ara els veïns han pretès que renunciem a ser qui som. Amb una cançó interminable i repetitiva que diu «Tots formem part d'una sola pàtria». I ignorant culpablement la realitat, estenen la seva de pàtria fins a tapar la nostra. No fa gaires dies, un ministre espanyol proclamava que no pot separar-se una part d'allò que és la nació única. O sigui, que aquest ministre ja negava que nosaltres tinguéssim personalitat suficient per voler independitzar-nos. I per tant, aquí ha dit, com la vicepresidenta o mini vicepresidenta, que tot això de l'independentisme és un capritxo, i va una passa tan curta com el seu enteniment. Parlar de capritxos és d'una banda rebaixar la nostra dignitat i de l'altra amagar la por que tenen que els capritxos els transformem en realitats. Pocs dies després, l'acord solemne i profundament democràtic signat entre Escòcia i Gran Bretanya posava de manifest
com és possible que tot un país atorgui a una part la possibilitat d'expressar si vol separar-se. El primer ministre britànic Cameron va dir: no pot mantenir-se dins una estructura estatal una part del territori els ciutadans a la qual manifesten majoritàriament la voluntat de separar-se. I ho va dir a contracor. Però ho va dir perquè si no li haurien retret que no era demòcrata. Comparem. Però tinguem present que diu una majoria. I té raó, ha de ser una majoria. Aquells que esperen que les coses es facin soles, que prenguin candela. Quan nosaltres tinguem una majoria inclinada a demanar el poder de fer una consulta, anirem bé. Ara, ja us podeu tapar les orelles perquè el poble espanyol, desinformat, aixecarà milions de salvatges crits contra nosaltres. El catalanisme històric, actiu ja a finals del segle XIX, vist a la distància de 150 anys, va patir del plantejament d'un desplegament des de dins d'Espanya, perquè encara que l'aspiració era molta, no es donava el pas definitiu que ara es planteja obertament. Catalunya és pactista per tradició i per tarannà, i aquesta tradició resulta que paralitza i alenteix tota negociació sobre aranzels, sobre partides pressupostàries, sobre decrets de limitar l'ús de la llengua. Sempre es partia d'acceptar la situació d'una Espanya que se'ns havia empassat com una croqueta i dins la panxa de la qual ens trobàvem. Com es pot negociar des de dins del despatx de qui té tot el poder? Com es pot avançar satisfent-se amb el resultat de rebre unes engrunes a cada negociació? Tota il·lusió de tractar amb el centre de tu a tu, correctament i amb consideració mútua, és fum, és no res. Ja vam veure aquests darrers anys el negoci de la tàctica del peix al cobre. El cobre continuava buit, que a la llarga tenies la impressió que a cada vegada perdia amb un llençol. Fins que la tossuda estupidesa dels governs centrals va acumular el vas i ens van veure bocats de nassos a una muralla de desesperançadora. O sigui, que aquells pocs clarividents que li diu al començament l'havien